Les aus rapinyaires són molt utilitzades per caçar petits mamífers o altres aus. El que diferencia aquest dels altres és que és mecànic. Es tracta d'un dron biomimètic que imita una barreja entre gavilà i astor. Es poden programar els vols o es pot pilotar de forma manual amb una tablet. La seva missió és fer d'espantar ocells i evitar les pèrdues en cultius que ocasionen altres aus. Aquí en el caso concreto el del talero, pues el mayor daño al arroz o el mayor ataque al arroz proviene de los flamencos y la época adecuada pues es la época de cultivo, que es cuando están digamos los brotes recién puestos y bueno, pues puede causar muchos daños. También otra época interesante pues es la época en cuanto está el arroz ya brotado y bueno, pues ya lo único que hay ya se expande un poco el campo, más allá del flamenco, a patos y otras aves que se puedan alimentar de, ya del, del propio arroz. Aquest dijous es va donar a conèixer als pagesos del Delta en el marc de les jornades de l'arròs del Delta de l'Ebre que organitza l'empresa Ebrecultius. Allà es van presentar moltes altres novetats pel sector arrossaire. A veure, hem presentat la iniciativa que va començar l'any passat de la sembra en sec, la continuïtat de les 90 hectàrees de l'any passat, que s'ha transmès en guany sobre unes 3.000 hectàrees, hem ensenyat alguns camps i algunes varietats, més que res, novedoses, resistents a la pericolària, que és un fong que en guany ha causat molts de problemes a la majoria d'arrossals del Delta. A la jornada, que es va allargar tot el matí, hi van participar unes 125 persones.